Bon dia! Hola, nens i nenes, hola, famílies! Jo sóc la Mònica i avui us explicaré com fer un dibuix amb llum i foscor. Mireu, us ensenyo. Jo tinc aquest dibuix, però no es veu bé. Però mireu, mireu què tinc. Tinc una llanterna que si la posem per aquí dins, que es veu molt millor ara el dibuix amb la llum de la llanterna. Ara us explicaré pas a pas. Mireu, el primer que necessitem és un plàstic semblant a aquest. Si no tenim un plàstic com aquest a casa, també podem utilitzar un d'aquests, que el podríem tallar per aquí sota. O també podríem utilitzar paper de cuina de plàstic o un paper d'aquests tipus de cel·lofan, transparent. Qualsevol cosa que tingueu de plàstic podria servir per fer aquesta activitat. Després, necessitaríem un retolador negre permanent. Si no teniu un retolador negre permanent, un bolis tipus Bic, de color negre millor, però tipus aquest també serveix perquè es queda el plàstic. Si no teniu res d'això, l'opció tipus això, que semblen un llibre màgic, també podria servir, tot i que queda una mica de relleu. O pintura, que també la podeu fer vosaltres, si la poseu amb amb una tapa, és això, per exemple. Posem la pintura amb un pinzell. I una miqueta, dos gotetes de sabó, queda fixada al plàstic. Aleshores, pintura negra per fer el dibuix. Com fem el dibuix? El podem fer directament amb alçada. Podem buscar diferents dibuixos per internet. Jo, per exemple, tinc aquest de la selva, o aquest. O podem agafar un paper i fer un dibuix. D'acord, una vegada tenim el nostre dibuix, jo escolliré aquest, el calcarem. Ja veureu. Molt bé, ara ja tenim el dibuix. El dibuix ens quedarà així, quedarà transparent i no es veurà bé. El que hauríem de fer és pintar-lo de diferents colors com vulguem. Les opcions són amb pintura i unes gotetes de sabó, que sobretot per poder pintar el fons queda superxulo. Jo, com que només tinc aquesta pintura a casa i sí que tinc retoladors permanents de colors, el pintarem retoladors permanents de colors, però cadascú que ho faci com vulgui. Ja veureu. D'acord. Una vegada ja tenim el nostre dibuix pintat i calcat al plàstic, usarem la cartolina negra a dins. Oh, mireu què passa, que es veu molt fosc. Però anem a fer una llanterna. Hem d'agafar un paper o cartolina blanca, a ser possible millor cartolina perquè quedarà molt més dur, i dibuixem una llanterna, cadascú com vulgui. Fem la part de baix. Una vegada tenim el dibuix de la nostra llanterna, que també el podríem buscar per internet, anem a pintar-la. La podem pintar amb colors de fusta, amb retoladors, amb pintura, amb el que vulguem. Jo la pintaré amb retoladors. Mireu, mireu. Ai, ai, tinc aquests retoladors de colors i amb ells la pintaré. Amb el groc pintaré la part de la llum. Ara veurem. Us ensenyo com la pinto.
D'acord, una vegada que tenim la nostra llanterna, ara sí que necessitem l'ajuda del papa, la mama o un germà gran per retallar-la. Mireu, quedarà així. Jo, com que no tinc cartolina blanca a casa, ni molts fulls, he aprofitat un full en brut. Però he trobat això, que és Iron Fix. Per tant, segurament li posi perquè quedi una mica més rígid. Ho podeu fer com vulgueu. Si no, amb el full no passa res. Ja veureu. Mireu, mireu com ha quedat el dibuix. Amb la cartolina negra, si no hi ha tanta llum del sol, no es veu bé, però mireu què passa. Que es fa de dia al bosc! Mireu el monstre! Ara es veuen bé les fruites, també. Que xulo! Una opció que podeu fer, també, és pintar el fons de la lot de color blau clar. I un altre, blau fosc, per exemple, amb estrelletes. I així, quan mireu el dibuix, semblarà que el cel estigui de dia o de nit. Bueno, espero que us hagi agradat molt aquesta manualitat. Com heu vist, us he ensenyat primer aquest dibuix del fons marí. Després hem fet el del monstre, però podeu fer qualsevol, hi ha infinitat d'idees. I res, que gaudiu molt d'aquests dies. Un petó molt fort.